Santpedor del 2019. Per començar, jo vaig pensar unes quantes propostes, de les quals avui faré la presentació. Inicialment començarem per el que seria una tirolina urbana. La tirolina urbana va venir motivada pel fet que un dia que anàvem de vacances amb la família, no recordo el poble o ciutat que estàvem, vam veure un parc urbà en el qual hi havia diversos mobiliari urbà d'entreteniment i, entre altres coses, hi havia una tirolina urbana i el meu fill va pensar que, ostres, això allà a Santpedor podria estar bé. I a partir d'aquí va sortir el projecte. La zona de localització on es tenia pensat de fer la tirolina urbana seria la zona dels Gallarets, on hi ha un parc, on hi ha un parell de tobogans, que d'esbarjo només hi ha un parell de tobogans. Llavors, la zona potser ideal seria aquesta, però això seria més a nivell tècnic, que decidirien més on posar-ho. La tirolina urbana seria un estil d'això. Aquestes són unes tirolines que són fetes de fusta i n'hi ha d'altres que són metàl·liques. Llavors, en funció del pressupost i en funció d'on hagin d'anar, aniria més bé un estil o un altre. Aquí veiem un altre exemple, que és mixta, entre fusta i metàl·lic. Un altre exemple. I llavors aquí seria l'apartat de pressupostos. Llavors, buscant per internet vam trobar el que seria... Aquest seria una opció. Aquí veieu el preu, és 1.839 euros. L'altra opció, que era el del Benito, que seria més aviat metàl·lica. Aquí no posava el preu, però això ja seria més per part de l'Ajuntament, que el que més els hi convingués. L'interessant seria tenir una zona d'esbarjo, on poder tirar amb tirolina d'una manera segura. I llavors us demanaria que votéssiu per aquesta opció si voleu tenir una tirolina d'aquestes característiques aquí al poble de Santpedor.